Va, comencem la segona part de l'Àrtic amb l'Agnès Mateus i amb el Quim Tarrida, que són a l'Antic Teatre, va dir l'Àrtic, ja no sé, a l'Antic Teatre, amb un espectacle que té un nom, bueno, que tots els que hem viscut EGB ens sona segur, perquè repetia molt a l'hora del pati, que rebota, rebota, i en tu cara es flota. Ara crec que ja no es diu tant. Per això, exacte, i feies així un desmant. Fes això. Sí. És el vostre segon espectacle, Junts, dic. Això ja és un matrimoni consolidat o què? No sí, fins al però... moment sí, no? Sí, anem fent. Sí, de fet, bé, no sé, aquest... ens hem barallat molt amb aquesta segona experiència. No, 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 no. Dic, sí, perquè... més que amb la primera? Sí. Sí, la primera sí. També, però no? Però és la qüestió de confiança, no? No, perquè també tracta amb un tema que té el seu i llavors, vulguis o no, doncs ens ha portat a tenir moltes discussions que han acabat sent molt constructives, però pel camí, ostres, hi ha estones que de sobte dius, mira, jo me'n vaig a passejar en aquella direcció, tu te'n vas en l'altra direcció, ens trobem a dinar, no, millor hora de sopar. I llavors això és així, vull dir que de vegades... Fer un procés d'aquesta mena doncs implica que hi ha desavinences que després acabes retrobant-te, però, no? Perquè també planteja que tot han sigut flors i violes. Complicat. És real. Tenim dues carreres, la de l'Agnès i la del Quim, una pila d'anys de dedicació a l'art i un perfil que ens ha quedat així de bonic. L'Agnès Mateus i el Quim Tarrida són dos artistes que no n'entenen de límits estètics ni de fronteres del llenguatge quan es tracta de teatre, música o performance. Nascuts tots dos a Barcelona el mateix any, el 1967, l'Agnès va estudiar periodisme i interpretació, mentre que el Quim dibuixava, es dedicava a la fotografia i componia música. Amb aquests registres tan diversos i amb una carrera de 30 anys, ya van coincidir els escenaris amb Hostiando AM i ara, a l'Antic Teatre, continuen amb un registre igual de dur, amb un espectacle que rebota, rebota i ens explota a sobre. I avui els hem convidat a l'Àrtic, on ens agrada molt rebre'ls sempre que no ens esclafin un ou a la cara. A veure, hem dit que no n'enteneu de límits estètics ni lingüístics en els vostres espectacles. No sé si us hi sentiu còmodes amb aquesta afirmació. Jo penso que sí, que tenim límits. Jo quins crec... serien? O sigui, ens autolimitem, no, a vegades, també. Sí, el que passa que potser estan una mica... Per exemple, amb què? Amb què ens limitem? Sí, alguna cosa, algun límit, això, estètic o narratiu, que us imposeu. Home, a vegades per comunicar-se tens que limitar-te a coses, no? Perquè si no n'arribes, si féssim el que volguéssim, potser no estaríem ni aquí sentats. Estaríeu a la presó, sí, no? Sí, estaríem a la presó, jo, sí, és veritat. Possiblement. I no sé... Jo penso que, no sé, en el meu cas, el meu límit està perquè jo penso en la gent a qui va dirigit o el tema que estan tractant en concret, no? En l'altre cas, la violència policial amb Hostiando AM, aquí amb la violència de gènere contra les dones directament. I jo penso que el límit està en no ofendre a les persones que són víctimes reals de tots aquests temes dels que estem parlant, no? I aquest jo penso que seria un dels nostres límits. I pensar, quan jo... Jo vull que una dona o un home que ha sigut víctima de violència estiguin entre el públic, no se sentin ofesos ells personalment i sentin que tractem aquest tema amb honestedat, amb sinceritat i a fons i sèriament, tot i que sigui fent servir l'humor, bla, bla, bla. Jo penso que aquest seria el límit. Aquest és el límit raro, no? Suposo que també, no, els límits, la gent pensa dir paraulotes, dir noms i cognoms de gent, o aquests límits ens els saltem. Però això és el que la vida es marca, existeix, o sigui que no fem res de nou. Agafem el que ens trobem i posem a l'escenari, d'alguna manera, no? I com ho feu? Perquè tu, Agnès, ets actriu, ets ballarina, vas estudiar periodisme, també, Quim, dibuixant, fotògraf, músic, també, bon, toqueu tots els pals de l'art, eh? Entre els dos. No? Com, teniu les funcions molt definides o no, quan treballeu en un espectacle? No. No. Això és ho hem dit al mateix temps, eh? Però... Sí. No. Home, sí que per eliminació, de sobte jo estic a l'escena i el Quim està aquí amb el Carles Borràs en aquesta ocasió i amb el noi del tècnic de l'Antic també estan a la part tècnica i d'elaboració de vídeos, però potser un dia el Quim baixa a l'escenari, jo no em penso posar a fer de tècnic perquè admiro molt la feina dels tècnics i em posaria histèrica. I això sí que és l'única cosa que tenim potser una mica diferenciada, però a l'hora de... Sí. No? Amb el rebota a l'hora de parir, de pensar idees... De crear i tal, ho fem junts, com podem també, i a l'hora d'exposar, doncs, cada un té el seu paper. Vull dir, jo estic entre les marines darrere, tu estàs allà enfrontada, despullada davant. Jo sempre dic que el Quim és com una mena de...
és un sparring espectacular perquè estruja les idees fins a uns límits que tu no dones crèdit, no? I que és molt ric en aquest sentit. Jo potser llavors em concentro més escrivint textos també de vegades, no? Llavors sempre els posem en comú i els revisa i li dic, pues jo em faré el que vull. Pues no, mira això que he trobat. Això. Però bueno, penso que anem molt... Aquest espectacle ha sigut molt cuinat, 50-50%. Mm. I us està anant la mar de bé, esteu a l'Antic Teatre, amb aquest espectacle que es diu Rebota i rebota i tu cara explota. Anem a veure com renega l'Agnès. Aborto, amargada, bitxa, bollera, bastarda, bigotuda, bruja, camionera, cacatua, caracaballo, salada, coneja, cochina, cotilla, cotorra, culebra, desgraciada, desquiciada, fracasada, collonera, Geto Malayo, Joca, Fulana, Estrecha, Gordita, Gordiflona, Guarrilla, Histérica, Inadaptada... No te podies anar a Eurovisió amb aquest tema. Jo penso que... No? Jo penso que podríem triomfar a Eurovisió. Jo crec que el proposarem. És una bona mostra d'insults que van tots adreçats a dones. Totes ens l'hem sentit dir alguna vegada. La violència contra les dones, ho deies, és el centre de l'espectacle? Sí. Una mica és l'homenatge també a aquestes dones també no reconegudes, invisibilitzades també pel sistema, i en la majoria que fem aquest homenatge també és la mort, no? La mort d'aquestes dones, com a reflexió, els assassinats, assassinats com a reflexió també d'algú tenim que canviar, d'alguna manera tots junts. Clar, no és només un espectacle de denúncia, sinó que voleu remoure algú, que les coses canviïn. Ojalà, no? Estaria bé. Per això serveix l'art, no? Serveix l'art una mica de remoure coses. És que si no, si tu vas... Sempre diem el mateix, és que si tu no fem servir els escenaris en un lloc públic. Sí. I llavors, com a lloc públic, s'han de fer servir. Igual que la televisió, igual que un plató, igual que... Si tu no els fas servir per remoure d'alguna manera, què estem fent? O sigui, no ho entenem d'una altra manera. Encara que sigui prenent partit per algun tema d'avui en dia de la nostra realitat, o pots prendre partit per fer alguna cosa pura i simplement estètic i poètic, però fins i tot llavors ho has de fer portat fins als últims extrems. O sigui, també tens una responsabilitat quan fas un espectacle únic i exclusivament estètic? Absolutament, clar. Ho has de fer al fons, i que si realment el que vull és commoure't a través de l'estètica i de la poesia o de la bellesa, ho faci, però vaja, sense cap mena de, saps, de concessió fins al final. És a dir, tu vas a veure un concert de música clàssica i et commou, no? Tu veus, també t'ha de commoure. I penso que sí, independentment de que prenguis partit per algú políticament, no? Bueno, ser artista és com una feina com una altra, en el fons. O sigui, tenim responsabilitat de fer-ho sempre bé, com sabem fer-ho, almenys, no sé, fins on arribem. Agnès, dius que les dones no perdem la vida, sinó que ens assassinen, o sigui, això hi poses molt èmfasi, no? Que els eufemismes a vegades i el llenguatge políticament correcte és l'enemic del feminisme. Sí, és que no ens en donen compte, però hi ha moltes maneres de dir coses que són ofensives, no? Sobretot, per exemple, tu vas caminant pel carrer i algú et diu tia buena vaya culo que tienes, i a mi segons com em pot ofendre, sobretot quan em giro i pregunto ¿cómo? I llavors et diuen, calla-te fea, saps? Que tot això ho hem viscut totes. I tots, també. Vull dir, hem vist com s'ha activat el mecanisme. Diferent des de l'altre costat, però ho hem vist. Segurament vosaltres heu viscut més el fet que tu has de dir, tia buena, vaya culo, per a ser un macho estupendo, perquè si no ho dius... No que ho hagi dit, sinó que ho iris. No tu. Calla-te. Com ens ho heu discutit, El punt de creació va així, no? Més o menys. Bé, una cosa interessant també és que puguin haver-hi aquest tipus de xerrades, discussions en el bon sentit a posteriori, no?, del que estem fent, perquè segur que surts i en el bar continues parlant de totes aquestes coses. Sí, el llenguatge és molt important. Un dels insults que es llegeixen allà, Caracaballo, jo me l'he menjat molts anys durant la meva... a l'època d'escola, em deien Caracaballo sense parar. Finalment, al cap de molts anys vaig treballar amb cavalls durant un temps i vaig entendre que m'encantava que m'haguessin dit allò, però això és una anàlisi que fas com a adult a posteriori. Però a mi Caracaballo, clar, tinc un nas important, tinc una cara important, sí, però em va pesar durant molt temps. Llavors, sí, és molt important el tema del llenguatge, com s'utilitza en contra de... No? Hem vist aquestes imatges en què renegades, en què deies tota aquesta sèrie d'insults. La resta de l'espectacle és que no podem explicar massa cosa, perquè dieu que ha de ser una mica de sorpresa pel públic. Jo crec que s'ha de mantenir una mica el misteri de l'art, no? De les obres de teatre, també. Jo crec que està bé que el públic vagi allà i es trobi alguna cosa que no s'espera. Vull dir, si expliques qui és l'assassí o el majordom, allò típic, la gent ja ho sap. Jo crec que mantenir aquest misteri del que estem fent, encara que més o menys molta gent sap el que estem fent i tal, jo crec que és bo. Fer spoiler de tot és una mica dura. Costa.
o sigui, costa el fet que la gent que ve a veure l'espectacle i després volen escriure sobre l'espectacle... Escriure-ho. Avui en dia també pots gravar un trosset de l'espectacle amb el mòbil, bueno, i penjar-ho al YouTube. Ens agradaria que no passés. És a dir, el fet escènic és algo com antic, és algo com de l'antigó, quasi, no? O sigui, és compartir l'aquí i ara. Sí, sí. Si nosaltres hem vingut avui, ara estem aquí amb tu nosaltres, no? Et podem tocar, ens pots tocar, llavors això té un valor. I fer una... que jo vagi al teatre a veure algú, sí, té un valor, sí, estem allà. I pot passar qualsevol cosa, sí, i això no ho hem de perdre de vista, saps? Estem vius, una persona del públic es pot aixecar i dir coses, i ens agrada que això pugui passar. Interaccioneu amb el públic? Interacciones, no, en aquest cas, no? No, si cal, no, no, sí, però... Bueno, sí, passen coses quan no passen forçat, coses, no, però no, el públic està bé que faci de públic. Sí. Ens agrada que el públic faci de públic. Sí. Però el que comentàvem que ens passa és que aleshores la gent fa crítiques o comenta i expliquen el que han vist a sobre de l'escenari. I tu penses, hi ha altres maneres, no, de comentar, de fer una crítica sobre el que tu has vist, comentant sensacions, sentiments, idees, suggerències... No cal explicar. I després passa això, perquè ens agrada, no?, que a tu et sorprengui quan vingues a veure Rebota. Això passa en una obra de teatre, que també passa en un llibre, que tampoc vols que te l'expliqui, no en una pel·lícula de cinema. Doncs pues això, una mica estem aquí. Anem a recordar el primer espectacle en què vau treballar junts, amb Hostiando AM. AM, això mateix, vinga. Total, ¿qué tal y cómo están las cosas? Vamos a decir que no, claro. Tal y como están las cosas, tal y como están las cosas, es como la frase fantástica, ¿no? Tal y como están las cosas, peluquería. Tal y como están las cosas, es como la frase perfecta para empezar cualquier cosa, ¿no? Tal y como están las cosas, pobre medio. Quina sensació et fa veure el Tecnés? Tal y como están las cosas. Sí. Com ho fèiem, allò, tal com estan les coses? Les coses... tal i com estan les coses m'agrada a mi veure-ho, no? Ens ha quedat. Ens agrada molt l'Hostiando AM, el que vam fer, estem molt contents. Sí, sí. I també estem molt contents amb com l'hem compartit amb la gent, que és molt important. Home, ens encantaria continuar-lo fent, és a dir, que no és una cosa que tinguem tancada en un calaix de ja està, això. Si la gent ens el contracta i ens diuen que l'anem a fer, nosaltres hi anem encantadíssimes. Molt contentes. Agnès, tu sovint dius que si no fos per la Semolina Tomic, la directora de l'Antic Teatre, no t'hi haguessis posat. Absolutament. Per què? Per inseguretat? No, perquè no és una cosa... Hi ha gent que té com un neguit a dins de, que necessiten, no?, fer un espectacle. Jo no m'ho havia plantejat, és a dir, que no... Soc molt pudorosa, també, encara que no ho sembli. No ho sembla. Però sí. I no m'ho vaig plantejar, no vaig dir vull fer un espectacle perquè tinc... No, va ser la Semo, la Semolina Tomi, la directora de l'Antic Teatre, abans de fer l'Hostiando, que em va dir, tu tienes que hacer una creación, tu tienes que hacer una creación tú sola, perquè jo tengo una intuició. I va ser així, vaig estar a punt de dir-li que no, i al final li vaig dir que sí, però és que és real. I tenies clar que ho volies fer amb el Quim. Bueno, som parella, ens estimem, vivim junts, compartim la vida, i llavors després el Quim també és un... Qui millor, no? I aleshores, clar, el vaig començar a liar i llavors ja va ser tot com... No? És així. Et vaig obligar també una mica? A mi no, no. Jo fer coses, jo estic encantat. Sí. I és molt ric, no? Quan som les dues forces així, doncs multiplica molt més, fa molt més gran. De totes, perdona, puc fer uns moments de publicitat? No, que penso que també el Rebota s'hi ha implicat molt la gent de Convent de Berga, que val la pena dir-ho perquè sense ells tampoc no estaríem aquí, i la gent de la Nau Ivanov, la gent del TNT, del Festival de Terrassa, i després la gent de La Poderosa i la gent del Teatre La Massa de Vilassar, que s'han de dir perquè són gent que recolzen la gent que fem coses. Fantàstic, i que la gent espavili perquè estan en la mar de bé, perquè aquest cap de setmana crec que ja no queden entrades, on queden poquetes, i el tenim fins al 4 de febrer, al Antic Teatre, dijous, divendres, dissabte i diumenge. Molta sort, que vagi molt bé. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies.